declaració d'amor. Abans de començar la pregària d'avui, prova de treure del teu cap tot el que et pugui distreure. T'has acostat a escoltar aquesta gravació i t'ajudarà molt a relaxar-te. Respira a poc. Potser fins i tot tanca els ulls. I prepara't per aprendre una mica més sobre Déu. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. T'ha passat alguna vegada que estàs veient una pel·lícula i arriba una escena en què els protagonistes es declaren el seu amor o es fan un petó i no t'agrada gens? Vols que passi d'una vegada aquesta part i continuï l'acció? Bé, l'amor és part de la vida i dir-nos que ens estimem és molt important, tant que fins i tot Déu ens fa una declaració d'amor. Escolta-la. Déu estima moltíssim el món que va crear, tant que quan la gent s'estava oblidant de Déu i estava actuant malament i fent-se mal els uns als altres, en lloc d'enfadar-se o allunyar-se, Déu envià el seu fill únic, Jesús, per retornar-nos a tots una vida plena i eterna. Déu no volia castigar el món, sinó ajudar-nos. El que hem de fer per rebre aquesta ajuda és creure en Jesús, perquè aquesta és la manera de rebre l'abraçada de Déu. Pensa com t'estimen els teus pares. Posen condicions, és a dir, tu creus que t'estimen només quan estàs content? Quan no els dones problemes? Quan fas el que a ells els agradaria? Doncs així també és l'amor de Déu, un amor sense condicions. Així sents l'amor dels teus pares i així pots sentir l'amor del Pare Déu, que t'abraça a través de Jesús. L'amor de Déu és incondicional. Ens coneix des d'abans de néixer, amb tot allò de bo i de dolent que tenim. Escolta la seva declaració d'amor. Has penetrat tots els meus secrets. Tu saps quan m'assec o quan m'aixeco. Em coneixes molt millor que jo mateix, molt millor que jo mateix. Has descobert tot el que vull fer. Saps bé si camino o si reposo. Tu coneixes bé tots els meus passos. Coneixes bé tots els meus passos. On aniria lluny del teu alè? On fugiria lluny de tu? Si pujava dalt del cel o m'ageia als inferns, fins i tot allà em vindries a buscar. Senyor, tu saps tot. Tu saps que t'estimo. Senyor, tu saps tot. Si jo t'estimo. Tu has creat el meu interior. M'has teixit el ventre de la mare. Mentre jo m'anava fent secretament, m'anava fent secretament. Tots els anys que tu m'has destinat
tots eren inscrits en el teu llibre. Em coneixes des d'abans d'haver nascut, des d'abans d'haver nascut. On aniria lluny del teu alè? On fugiria lluny de tu? Si pujava dalt del cel, on m'ageia als inferns, fins i tot allà em vindries a buscar. Avui acabem escoltant aquesta pregària. Déu, Pare bo, et dono gràcies perquè m'estimes sense més, perquè sí. T'alegres quan estic alegre i t'entristeixes si m'equivoco en alguna cosa, però m'estimes igual. Jesús, amic proper, et dono gràcies perquè amb la teva vida puc aprendre com pot ser un lloc millor aquest món. Ets la millor imatge de Déu. Esperit, que ets sant, et dono gràcies perquè, encara que no puc veure't, de vegades sento alguna cosa que m'impulsa a fer-ho millor. M'animes i m'acompanyes sempre. Amén.